Primer, bona tarda a tots i a totes i bona tarda també a totes les persones solidaritzades amb els props de 47.000 casos de desnonaments que hi ha a l'estat espanyol. Abans de res, la majoria de gent ja ho sap, els que esteu aquí assistents i també el consistori, que l'Ateneu des de fa 2 mesos està treballant per una campanya per municipalitzar el servei de l'aigua, que actualment està gestionant l'empresa mixta Agisa. Abans de res ens agradaria dir una mica quin és el nostre posicionament en relació al tema. Evidentment, si proposem municipalitzar-los, perquè creiem que el servei de l'aigua ha de ser gestionat de forma pública, i ha de ser gestionat de forma pública per diversos motius. El primer és que és un dret fonamental reconegut per les Nacions Unides. Un dret que per tant ha d'estar allunyat dels mercats, entenem. A la vegada, no només és un dret, sinó és un recurs natural. Un recurs natural que és essencial per la vida de qualsevol organisme. I per tant, entenem que d'aquesta manera també ha d'estar bastant allunyat del que vindria a ser els mercats. Entenem que a part els processos de privatització sovint descuiden tot el que vindria a ser el valor ecològic d'aquest recurs tan important. I la gestió pública d'aquest recurs natural nosaltres entenem que implicaria una redistribució que actualment a escala planetària no hi és. Anant una mica més en qüestió, bé, nosaltres portem prop de 2 mesos amb aquesta campanya en la qual hem recollit prop de 400 firmes de ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat i prop de 20 entitats que subscriuen la nostra proposta. A l'hora de formular una mica la proposta, trobàvem que era molt interessant informar-nos de com ha anat la gestió els passats 20 anys i una mica com estava a hores d'ara la situació. Bé, ens agradaria dir que davant d'això, tot i presentar instàncies i demanar-ho, fins al plaç d'avui únicament hem pogut aconseguir informació pagant a partir del registre mercantil en relació als comptes de l'empresa i d'alguna manera algun grup ens ha facilitat alguna informació. En relació a això, nosaltres portem un temps ja posant a la vista de la ciutadania algunes notes de premsa en relació a com estava la situació. En relació a això només hem trobat la resposta d'arguments poc sòlids, que no hi havia hagut queixes, arguments no formals, no des de l'administració, sinó canalitzats a partir dels mitjans de comunicació, que no hi havia queixes, que la gestió era bona i que per això es prorrogava el servei. D'alguna manera nosaltres entenem que són arguments molt poc sòlids i que de la importància del servei requereix un debat una mica més, o si més no una resposta una mica més convincent. Bé, buscant informació, llavors el que ens hem trobat és que existeix un fort deute, que en aquest cas no teníem constància que l'Ajuntament ho hagués anunciat en cap cas, únicament nosaltres a partir de notes de premsa, i aquest cap de setmana també una nota de premsa de la CUP, donant constància que existeix un deute d'un prop de 7,5 milions d'euros. Bé, a part d'això, també en l'estudi una mica dels comptes de l'empresa i de com havia anat les situacions hem trobat que hi ha moltes partides gens clares. També hem intentat buscar suport més jurídic o gent que hi entenés més sobre el tema i diuen que tampoc hi ha un seguit de partides que es desconeixen on van a parar. Bé, entre altres coses, ens ha arribat també el conveni de pròrroga i ens hem trobat que hi ha diverses qüestions que no són gens clares. Entre elles es va parlar que no es pujarien les tarifes, segons l'Ajuntament no es pujarien, i segons la 12a condició d'aquest conveni de pròrroga ens trobem que actualment hi ha 4 situacions en les que es dona permís a l'empresa perquè pugui pujar les tarifes. En tot cas ens hem trobat que a la 12a condició dintre del conveni de pròrroga n'existeix una 5a, o sigui, no només es diu que no es pujarà la tarifa, sinó que a sobre es posa una condició més per poder-la pujar lliurement per part de l'empresa en relació a l'IPC. També ens agradaria
perquè tot i l'estudi que hem fet relativament exhaustiu amb els mitjans que hem pogut, no tenim exactament una visió clara de quina serà la redistribució del soci privat. Es va parlar de que segurament no hi hauria benefici en un acte que vam organitzar nosaltres, llavors ens hem trobat que en el suposat pla de viabilitat que es projecta sí que hi haurà contemplat un benefici. I llavors tampoc entenem el fet de per què es posa a disposició un nou càrrec dintre de per dir alguna cosa de l'empresa, o no sabem si és ben bé de l'empresa o en tot cas del servei. Un nou càrrec que suposadament ha d'estar controlant una mica la funció del gerent. Llavors no entenem, si realment la gestió ha estat tan bona, no entenem per què es crea aquest càrrec, d'alguna manera que estableix aquest control. Bé, davant d'això, i per no allargar-me més, ens agradaria dir que entenem que sota aquestes condicions no es poden prendre decisions, si més no es poden prendre decisions de forma consensuada o que d'alguna manera fora bo que es tingués en compte la ciutadania amb un recurs i un dret tan elemental com és l'aigua, i per això demanem una pròrroga provisional per intentar decidir millor si aquesta pròrroga s'ha d'efectuar o no. I d'aquesta manera que es pugui fer una audiència pública on tots els ciutadans i ciutadanes puguin venir i puguin preguntar els seus dubtes referents a la gestió del servei, que per part nostra són molt amplis. I finalment ens agradaria que un cop es produís aquesta audiència, o si no es produeix, que si més no es donés aclariment sobre quin és el posicionament final de l'Ajuntament en relació a aquesta pròrroga que es farà 8 mesos. Si es pretén municipalitzar, si no, si més no, per tenir una mica clar quina és l'estratègia de futur, ja que creiem que la gestió de l'aigua és quelcom imprescindible i molt necessari per a la nostra societat. Gràcies.